Doncs molt content, no? Una xifra espectacular, individual, el grup col·lectiu, segur que vindran moltes més, però molt content, no? De tot plegat, de la lliga que hem fet, de l'equip que hem set, i avui era el dia per agafar-ho. Entrem molts punts d'avantatge i falten 5 jornades pel final, doncs, poder aconseguir un títol, i d'aquesta manera, doncs, ens fa molt feliç i amb moltes ganes de celebrar-ho amb l'afició. S'ha fet l'última, Sergio. Aquesta setmana coneixíem que posaràs punt i final a la teva etapa com a blaugrana. Ja tindrem temps de parlar, però suposo que has satisfet de poder marxar amb una lliga sota el braç. Sí, sí, sí. Volia marxar guanyant títols. Van tindre la Supercopa, però volia guanyar un títol important com és la lliga, el títol de la regularitat i el qual des del principi de temporada ens vam marcar, no, com a objectiu, i molt content de marxar així. He fet molts rècords, m'ho he passat molt bé, són molts anys, he tingut el reconeixement de tothom aquests últims dies, i poder sortir d'aquesta manera, doncs, encara ho fa més especial i més feliç, i ara gaudir dels últims partits, sent campió, amb la nostra gent, que ens queda dos partits, dies de comiats, tots molt especial, i serà un fins aviat.